Bueno, ens hem acostat avui a la platja de Tavernes acompanyant a l'alcalde perquè tenia moltíssim d'interès en visitar de primera mà els danys que havia ocasionat el temporal. Nosaltres, que procedim tots des de la Diputació del Municipalisme, sabem el que és ser alcalde, alcaldessa, regidor, regidora d'un municipi, perquè quan passa qualsevol cosa, el primer que acudixen és a l'alcalde o als regidors per a preguntar-li si, evidentment, som els primers responsables. Sabem de sobres que això és responsabilitat del Ministeri de Medi Ambient, com ha dit bé l'alcalde, que deu ser el Ministeri el que ho arregle, però evidentment qui està governant en aquest Ajuntament és Jordi, amb els seus regidors i regidores, i és a ell a qui li van a demanar explicacions. Des de la Diputació volem estar al seu costat, ho vàrem dir des del primer moment, no tancar-nos en els despatxos, a fer territori, i volem que la gent tinga clar que els nostres companys i companyes regidors i regidores, alcaldes i alcaldesses sàpiguen que anem a estar sempre al seu costat. Evidentment, recolzarem tant en la demanda al Ministeri de Medi Ambient per a que es facin allò que deuen fer, i és aquelles obres que són necessàries i els diners que siguin necessaris invertir per a que Tavernes no es quede sense platja, perquè no poden consentir que el canvi climàtic i les urbanitzacions mal fetes que es feren fa molts anys ara repercutisquen en la qualitat de vida dels veïns i veïnes de Tavernes i de molts altres pobles. I no obstant, des de la Diputació de València, en allò en què les altres administracions no arriben, estarem ahí des del fons d'emergències per a recolzar-los també. En primer lloc, agrair la presència de Maria Josepa Amigó, la vicepresidenta de la Diputació de Tavernes. Com podeu veure, estem davant d'un desastre. Ja ho ha dit en alguna ocasió, però ara ho torno a repetir. Així no estem parlant de danys en el mobiliari urbà, de danys en una vorera, així directament és que ens hem quedat sense platja. Ens hem quedat sense platja i, per tant, per arribar a regenerar la duna i la platja en si, es necessita moltes hores de treball i molts diners. Estem intentant que ens atenguen en Madrid, aprofitant que el dia 31 anem a la Direcció General de l'Aigua per a parlar del riu Baca, a veure si aprofitant d'aquesta visita a la capital ens poden atendre també en costes. Aleshores, el primer que cal demanar-los des d'ací, públicament, és que s'impliquen, però s'impliquen d'una manera contundent, ràpida, perquè quan arribi la temporada a Setmana Santa, que tot això estiga, si no anem a dir igual, que el bany sí que siga practicable i que això continuï sent un atractiu turístic. Les despeses encara estan avaluant-se pels tècnics municipals. Abans de la visita em comentava el regidor de platja que Joan Ribó a la platja del Saler ho havia quantificat en 54 milions d'euros. Jo no vaig entrar si això és molt o poc, però sí que és evident que així tenim més mal que en la platja del Saler, perquè no estem parlant de canyes amunt, canyes avall, així estem parlant de que no hi ha platja. Ho poden veure directament al costat d'aquestes construccions, d'aquests xalets, que on abans hi havia arena, ara directament estan trencant les zones. Aleshores no podem parlar encara de xifres, però sí que estem parlant d'una quantitat de diners per descomptat inassumible per part d'un ajuntament com és el de Tavernes, que és un ajuntament d'una població mitjana.